Jo soc enginyer de telecomunicació i màster en administració i direcció d'empreses. Aquesta és el meu background professional a nivell acadèmic. A casa mai ens va faltar un plat de taula i això és així, no? Però també és veritat que sempre i me'n sento molt orgullós, els meus pares van ser capaços de transmetre'm la necessitat de tirar endavant per mi mateix. La carrera professional meva comença quan acabo els estudis, d'acord? I aleshores, la primera feina que vaig fer a les oposicions per optar a una plaça de professor titular de la Universitat Politècnica, de l'Escola Universitària Politècnica de Mataró, i vaig obtenir una plaça de professor l'any 94, devia ser, no? L'any 94. Abans havia treballat als Jocs Olímpics també el COP 92 durant un any. I vaig estar treballant a la Politècnica i a la Miquel Biada durant 6 anys. Els 2 últims anys vaig ser sotsdirector, jo era molt jove, tenia 23 anys quan vaig començar de professor, 28 quan vaig ser sotsdirector. I bé, tenia moltes ganes de fer coses, vam fer allà un treball molt maco que es va dir el Pla Director per la Societat de la Informació de Mataró, que és l'any 99 això, i en aquell treball un grup de professors que veiem com el Miquel Biada es feia petit per una escola universitària que tenia ambició, que volia ser més, doncs en aquell treball ens vam inventar un concepte que li vam dir Tecnocampus. Vam decidir deixar la universitat en aquella època, com un emprenedor, no? I com un emprenedor doncs vaig començar una nova carrera a Retevisión, on vaig ser director de serveis d'accés a internet. I va ser una època molt maca, vaig estar treballant a Madrid en aquella època i desenvolupant els principis del que és avui internet, quan encara tot anava amb un mòdem, fins que també va arribar la gran crisis.com l'any 2001, devia ser, 2002, i aleshores vaig canviar de feina i vaig començar una nova etapa professional al sector audiovisual. Vaig començar a la Vinya, que va ser una etapa en què, aquells 9-10 anys en què vaig estar-hi, doncs vam situar l'empresa entre una de les primeres empreses audiovisuals de l'estat espanyol. I allò que diuen de volta al món i torna al Born, no? Perquè m'he reincorporat d'alguna forma a un projecte en el qual hi havia estat des dels seus orígens, des de la seva gènesis. El Tecnocampus és la suma d'una universitat, 2.200 estudiants i un parc tecnològic amb més de 100 empreses en aquest moment. Emprenedor, bé, emprenedor vol dir tenir una capacitat o tenir una voluntat o tenir unes competències per tirar endavant un projecte propi. Emprenedor vol dir fer coses, vol dir moure's, vol dir que davant del canvi es reacciona amb iniciativa, davant del canvi es reacciona amb moviment. La plena ocupació de tots els estudiants que acaben els estudis del Tecnocampus. Jo crec que és el meu somni o el meu repte, que tothom tingui una oportunitat laboral que es mereix tothom, i sobretot en el cas dels joves que estan patint més que altres, o molt més que altres, el drama d'aquesta crisi, els joves que estan preparats i que sovint els costa trobar una feina.